A les Pitiüses, l'ocupació hotelera durant el mes de juliol ha fregat el 93%, una xifra molt similar a la de l'any passat. Només ha davallat lleugerament un 0,49%. La zona on s'ha registrat una major ocupació dels llits hotelers disponibles ha estat al nord d'Eivissa, gairebé un 96%, i on s'ha produït una baixada més important ha estat el municipi de Sant Josep. Durant aquesta temporada, l'ocupació ha estat d'un 86% a Eivissa i un 78% a Formentera.